Consisteix en col·laborar amb una fundació molt xocoteta, perquè aquest estiu vaig fer un viatge a la Índia i jo anava buscant el veure de poder ajudar, però buscava una fundació que fos molt xocoteta, que no fos una ONG gran i on jo no poguera veure exactament on anaven els recursos i com es gastaven. Vaig conèixer a Zulma, que és la directora de la fundació i la fundadora de la fundació, i em vaig posar en contacte amb ella i això és una oportunitat de poder fer aquest concert i ajudar a la Fundació Lotus. És en Varanasi, una ciutat sagrada en la Índia, i es tracta una mica de recollir als xiquets que viuen en el que es diuen slums, que són llocs insalubres, invivibles, amb unes condicions inhumanes, extremes, i el que fan és que recullen els xiquets, es porten a les escoles i es donen un esmorzar i el dinar. Després ja no es poden fer més càrrec. Després també col·laboren amb un hospital que jo també vaig visitar, per dir-ho hospital, per dir-li d'alguna manera, perquè francament això per nosaltres occidentals no és un hospital. Col·laboren amb qüestions d'educació, sobretot per les mares, perquè tinguin una mica més d'educació en la higiene, de si pot ser no tindre tants fills, als 16 anys tenen 3, 4, 5 fills. I és una tasca que fan d'educació, és una mica sanitat i sobretot els nanos donar-los esmorzar i dinar. La música sempre és un punt d'encontre humà que ens fa tots estar més a prop l'un dels altres. En aquest cas és per una bona causa i en altres casos seria només per compartir sensacions, emocions i moments i deixar-nos de llengües, de polítiques, d'economies, i la música ens fa iguals a tots i ens apropa. Aleshores, que la música és un bon mitjà, la música jo crec que és un bon mitjà per absolutament. La directora de la fundació vindrà i suposa que posarà un stand i donarà informació per qualsevol persona que vulgui fer-se soci o vulgui fer una aportació privada, es pot fer sempre. Tinguent en compte que aquests fons van absolutament nets, sense passar per ningú tipus de gastos extra, perquè les ONGs grans porten també molta infraestructura i aleshores els diners que tu reculls es queden una mica pel camí i al final arriben la meitat de la meitat. Això arriba íntegre a Varanasi perquè Zulma s'encarrega ella directament de fer-ho.